Avui és el Dia Internacional de la Discapacitat i reivindiquem el món laboral, la integració de les persones discapacitades amb el món laboral. Volem un impuls de les polítiques actives dintre de l'empresa ordinària. Hi ha ajudes, tant bonificacions com ajudes econòmiques que s'han retallat, inclús ara des del 2011 no s'estan donant. Després hi ha persones amb discapacitat que no poden ser integrades amb el món laboral ordinari i el que volem i reivindiquem són centres especials d'ocupació per la gent que no pot estar amb el món laboral ordinari. També reivindiquem que es compleixin les lleis d'ocupació a les administracions públiques i empreses, que hi ha places reservades per persones amb discapacitat, però que amb la majoria d'ocasions no s'acaben omplint. Que hi hagi una inspecció de treball per ofici i que aquestes places s'acabin ocupant. Penseu que amb el tema de la discapacitat l'atur és molt més alt que en persones que no tenen discapacitat. El nivell d'atur és molt alt. Mentre en la crisi a la població que no té discapacitat l'atur ha augmentat en el 78%, en les persones amb discapacitat s'ha incrementat en un 165%, 2,6 vegades més per les persones amb discapacitat que pels que no tenen cap tipus de discapacitat. Diu que les persones amb discapacitat han patit una doble crisi. La crisi com a treballadors i treballadores, però a més la crisi per tenir discapacitat. A la crisi de les reformes laborals, de la precarització del mercat de treball, s'hi han unit les retallades que han sigut molt més brutals per a les persones amb discapacitat en temes com la salut i els serveis socials. I realment aquesta brutalitat i aquesta crisi doble que hem tingut en les retallades és evident que alguns col·lectius ha afectat moltíssim més. Quan parlem de persones amb discapacitat parlem d'un col·lectiu que a Catalunya significa 500.000 de persones, és a dir, el 7,15% de la població catalana té alguna mena de discapacitat. I any rere any, només vull recordar que en els últims anys s'ha incrementat el 61% de la població que té algun tipus de discapacitat. Any rere any aquesta població es va incrementant i va creixent. Com més s'incrementa la població amb algun tipus de discapacitat, més baixen les polítiques socials que haurien d'amortiguar i que haurien d'ajudar aquestes persones. I nosaltres entenem que això és una deslleialtat cap a la ciutadania que es troba amb aquesta realitat. Les persones amb discapacitat tenen una feina molt important, que és posar a l'agenda política, social, mediàtica i sindical les problemàtiques que teniu. I quan dic sindical us ho dic perquè ens heu d'estar tot el dia matxacant-nos, perquè moltes vegades se'ns oblida. Deia que hi ha una feina de visibilitzar el que és invisible, hi ha una tasca importantíssima per posar a l'agenda política social i mediàtica i sindical quina és la vostra problemàtica, perquè al final les reivindicacions de les persones amb discapacitat són reivindicacions per assegurar-se tenir una vida digna i un treball digne, i en el fons són les mateixes reivindicacions que puguem tenir al sindicat i són les reivindicacions que ens hem de fer nostres a la UGT de Catalunya.